DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, soc Manel López i de nou, un dia més, estic aquí per aportar una part positiva en aquest espai. Perquè, per molt malament que vagin les coses, sentir i parlar de música sempre és una bona opció i per això hem portat uns continguts interessants. Avui, Mike Platinas parla de cançons famoses que no són originals dels artistes que pensem. J.M. Sánchez amb els clàssics que hem ballat tota la vida, novetats. La notícia d'aquesta setmana és que avui a les 8 de la tarda s'han posat a la venda les entrades per a la reobertura el 5 d'octubre de la mítica discoteca Big Ben del Pla d'Urgell, després de 10 anys tancada, amb 4 sales temàtiques i renovacions modernes amb pantalles 3D i llums LED. Promet reviure l'època daurada de la música en un ambient actualitzat. Les sales inclouen Sala Plató per a les últimes dècades, Sala Planetari pels èxits dels 80, Sala House amb el techno i màquina i Sala Univers pel pop espanyol. Una bona opció per reviure els grans moments que vam viure als 80, 90 i 2000 en aquesta gran discoteca per al 2024. Des d'aquí els desitgem el millor èxit del món. I parlant dels èxits que de moment està sonant moltíssim a Itàlia i que és fruit del Festival de San Remo i és el track més ballable que he sentit últimament. Es diuen The Colors, la cançó Ragazzo e una ragazza. Serve un'idea continentale. Vorrei parlarti e mi vergogno come un cane. Tu aspetti il treno, io il cellulare. Non trovo l'asso da giocare, ma ormai lo sai che quando pensi di star bene poi ci rimani sotto. E lo sai, l'amore non si può cantare in una strofa da 8. È uguale, però sento la pelle bruciare, tanto con te rischio male, ma se mi guardi così, sempre la stessa storia. Un ragazzo incontra una ragazza, la notte poi non passa, la notte se ne va. Un ragazzo incontra una ragazza, le labbra sulle labbra, poi che succederà? E comprerei per te la luna se ci avessi Monday solo per cantarti ancora un po'. Un ragazzo incontra una ragazza, la notte poi non passa, vedrai non finirà. Però quin bon ritme que portem avui. Portem un ritme i que té un ritme, però a més brutal, que és el Mike Platinas. Mike, bona nit, com estàs? Bona nit, Manel. Molt bé, estic fantàsticament igual que tu. Nosaltres... No, estem eufòrics. Tu i jo tenim una característica que això li passa a poca gent. Una de les diverses coses que compartim tu i jo és que som gent positiva. Molt. Disfrutem de la vida, disfrutem de treballar, perquè treballem amb coses que ens apassionen, això és molt important, i sobretot disfrutem de la música. Escolta'm una cosa, saps que avui seguim parlant de versions? 6. Fa 6. Hòstia, no. 6, exacte. Avui és el capítol... El que deies l'altre dia del friquisme no ho podem evitar. Sí, m'he perdut. Sí, avui és el capítol 6, efectivament, de versions. I escolta, i anem a començar amb una cançó que coneixem tots. Es diu La Bamba, sí. I abans de que traieu conclusions precipitades, us comento que originalment és una cançó tradicional mexicana i no es coneix l'autor, però el que sí que sabem segur és que és d'un estil que s'anomena jarocho i que és popular a l'estat de Veracruz. A l'any 44, Andrés Huesca va ser el primer en gravar-la i a partir d'allà es va fer coneguda a tot Mèxic. Al 58, és a dir, 14 anys després, va haver un èxit comercial important als Estats Units amb la gravació que va fer Richie Valens, però al 87
Los Lobos la van fer popular a tot el món. I va ser la primera cançó cantada en espanyol que va ser número 1 a Billboard, als Estats Units. Anem a escoltar primer, atenció, obriu les orelles, l'original que va gravar Andrés Huesca a l'any 44. Aquestes. Para cantar la bamba se necesita una poca de gracia y otra cosita, y arriba, arriba y arriba y arriba iré, yo no soy marinero. Sona anys 40, la gravació? Manel? A més, a veure, bueno, és el que, a part de la qualitat, també la producció encara era molt... La producció, l'estil, és que és, sí, anys 40. Però, realment, el boom als Estats Units va ser amb la versió, com he dit abans, de Ritchie Valens, de l'any 58, que sonava així. Però el gran èxit mundial va ser concretament a un biopic, una pel·lícula sobre la vida de Ritchie Valens, que va interpretar, per cert, interpretava Ritchie Valens l'actor Lou Diamond Phillips, i la versió que probablement més gent coneix, i que coneixem seguríssim, és la versió de Los Lobos, que és aquesta. Para bailar la bamba, és curiós veure com la mateixa cançó, a través de les dècades, com va funcionar. La versió també dels Lobos, a part de que és una versió molt ben tocada, que té el final que gairebé dura el mateix que la cançó amb la guitarra aquella, i que a més és una de les cançons que sempre quan la posàvem normalment deixàvem la part final, perquè era igual d'interessant tota la resta de la cançó. Totalment d'acord, sí senyor. I del que deies de Ritchie Valens, no puc evitar pensar del que la frase aquella que s'ha dit sempre, de que és el dia, quan va morir, el dia que va morir la música. D'això parlarem, farem un programa d'això, sí. És interessant perquè... I és que la gent el busca a internet perquè és interessant. Sí, el dia que si un accident d'avió que va morir Ritchie Valens i altres artistes, d'això en parlarem un programa, farem un programa sobre això. Anem al segon tema d'avui. El segon tema d'avui es diu Going Back to My Roots, tornant a les meves arrels. És un tema que originalment va compondre Lamont Dozier, que va ser un compositor estrella de l'època Motown. Va fer temes per Supremes, per The Four Tops, The Isley Brothers, molts dels grans temes del soul de la Motown són creació de Lamont Dozier i de Holland també, no? La primera versió, l'original, i fixeu-vos que té aquest toc viejuno, també, de l'any 77, és aquesta. Allò de dir, sí, sona... Moltes vegades ens agrada sentir aquest so així pur, tocat amb instruments de veritat i que no hi ha tecnologia al darrere. Sí. Sona cutre per les gravacions antigues, sona més primari, més primitiu, però té el rotllo, com dius tu, el feeling aquest de que, hòstia, que és música tocada de veritat, no? Sí. I això té el seu valor. Després, 3 anys després, va haver una versió que va sonar molt en discoteca, jo recordo haver-la ballat en el seu moment històric, de Ritchie Valens, amb un piano super guapo, i era aquesta. Però la versió que segurament més gent coneix és la versió d'un any després, del 81, del grup americà Odyssey. I una altra vegada hem pogut comprovar com la mateixa cançó es va transformant cada vegada que un nou artista la interpreta, o I en aquest cas,
m'agrada molt el que és la musicalitat de la cançó, que és el que, encara que escoltis una versió més ben feta que l'altra i tal, la cançó de per si és la que té l'ànima i la força, Bueno, per mi, No he preparat la lletra, però la lletra és molt guapa. És la lletra que parla de quan una persona que torna al lloc on va néixer i torna a les seves arrels, a la seva terra. Vull dir, és una cançó molt emotiva, també. És una lletra molt guapa, no? I clar, es nota quan... Bé, una característica del soul, precisament, és això, no? Que tenien no sempre, però moltes vegades unes lletres bastant potents, no? Sí. El tercer tema que tenim avui preparat, perquè veieu les diverses versions i com una cançó evoluciona al llarg dels anys, és un tema que jo sé que tots coneixem, sí o sí, tingueu l'edat que tingueu, o hauríeu de conèixer com a mínim, perquè és el tema que, segons els historiadors del món de la música, és la cançó que va convertir el rock and roll en un fenomen de masses a nivell mundial. Es diu Rock Around the Clock i m'agradaria fer una puntualització, això ve de la meva ànima de professor i traductor d'anglès, és que molta gent la tradueix malament. La gent tradueix rock al voltant del rellotge. I sí, aquesta és la traducció literal. Però sabeu que en idiomes, quan tu tradueixes, has de buscar la traducció interpretada. No les paraules exactes que diu, sinó el significat, la intenció. I la millor manera de traduir Rock Around the Clock al català, per exemple, seria més o menys rock continuadament o rock sense aturador o probablement rock dia i nit. Jo ho traduiria com... Vol dir, és a dir, que tu vas seguir les agulles del rellotge i totes les hores hi ha rock. Això és el que vol dir. Per tant, seria rock dia i nit. Jo ho traduiria així. És que l'anglès és el que té, que moltes vegades, encara que si ho tradueixes literalment, no té res a veure amb el seu significat. Sí, en aquest cas sí que té a veure, però no és... I a vegades, com dius tu, no té res a veure, és cert. Per aquest cas sí que té a veure, però no seria una traducció exacta, no té a veure no mostraria exactament la intenció inicial. Aquesta cançó la van crear Max Friedman, tinc aquí la xuleta, perquè Max Friedman i James Myers l'any 52. Inicialment va ser gravada per Sonny Day, atenció al joc de paraules, Sonny Day, que sembla que digui Sunny Day, però és Sonny, no Sunny. Sí. Sonny Day, que sembla que digui dia assoleat. I és un joc de paraules. And His Nights, els seus cavallers. El 54, al març, atenció, al març del 54, 20 dies després, a l'abril del 54, 20 dies, amb 20 dies de diferència, el va gravar Bill Haley and His Comets, que segurament serà la versió que tots coneixem. Anem a escoltar primer l'original, la de Sunny Day and His Nights, de març del 54. I fixeu-vos bé en l'estil i que el tema està guapo, però com que li falta alguna cosa. Fixeu-vos-hi bé. I ara anem a escoltar la versió, com dic, gravada 20 dies després, a l'abril de 94, de Bill Haley and His Comets. I aquí ja veureu que això és el que és, clarament el que és, he tret el concepte que tots tenim al cap de rock and roll clàssic, el rock and roll clàssic dels 50 i part dels 60, i és aquesta. Que és curiós? Molt curiós. I que curiós també per mi, després de tants anys i tal, de sentir-la tantes vegades, però que les dues versions, l'única diferència que tinguis són 20 dies. És curiós, Sí, és llarg, tenim poc temps, perquè això és la tele i tenim poc temps, però podríem explicar el com és, perquè de fet aquesta cançó estava pensada per Bill Haley, per problemes legals de que el seu mànager no li deixava gravar i tal, doncs ho va gravar, sí, Sunny Day, i en fi, va haver una mica de full, però finalment direm que la versió que històricament ha quedat com el rock around the clock. El gran clàssic. El gran clàssic del rock and roll és el de Bill Haley, efectivament. Com he dit abans,
la cançó que va inaugurar el boom mundial del rock and roll, no? I avui acabarem amb un tema que tu coneixes segur i tots els que ens esteu veient coneixeu. Te dic una cosa, Mike, perquè quan he vist que tocaves aquest tema, dic, aquest tema es pot fer un programa sencer parlant d'aquest tema. Sí, senyor. No sé exactament el que diràs, perquè hi ha tantes coses que es poden dir, però bueno. Sí, seré breu perquè és molt llarg, però tenim molt temps. Però la cançó a la que ens estem referint es diu Always on my mind, sempre a la meva ment. És un tema creat per Johnny Christopher, Mark James i Wayne Carson i que l'any 72 el van treure en disc 3 artistes diferents, al mateix any. Ho va treure Brenda Lee a una versió country, que és una versió que ara l'escoltareu, que dius, home, estava bé, però un tema com més tipus balada, country, és més una balada que una altra cosa. És una cantant de country, però aquesta versió era com una balada, no? I dius, està bé el tema. Però clar, hi ha la versió de Gwen McCree, que estava a la cara B d'un single seu, per tant no és que li donés molta importància inicialment, que ja està millor. I després escoltarem la versió última, que no us dic ara de qui és, però alguns ja us ho imagineu. Per tant, anem primer a la primera versió, la de l'any 72 de Brenda Lee. You are always on my mind. You are always on my mind. Always on my mind. You are always on my mind. Està bé. Està molt bé. Està bé. És que ens agrada el so aquest country i la música melòdica americana. Sí, música melòdica, sí, això seria. Del mateix any, com dic, hi ha la versió de Gwen McCree, que és aquesta. You are always on my mind. Yeah. You are always... Aquesta té més rotllet, Ja té més rotllet. La cosa és... Però atenció, és que ara el mateix any 72 també com a cara B d'un single. Per tant, no és que li tingués massa confiança de dir no veien tampoc que fos un temazo, no? El rei, Elvis Presley. Jo crec que hem començat amb aquesta cançó, amb l'Elvis, Sí, aquesta és el més... La gent pensa que aquesta és original, però no, com he dit, hi havia dues anteriors. La d'Elvis Presley és aquesta, any 72, atenció, aquesta. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you. I ara arribem a los Reyes del Mambo, Manel? Ara, sí. Aquesta, a més, pot ser un dels anys de la meva vida que més gratament recordo a nivell de DJ, pot ser que sigui l'any que va sortir aquesta cançó. Ostres, doncs estem Jo personalment, Sí, no, està molt bé. Estem parlant exactament de l'any 87 i parlem de la versió synth-pop, o sigui, de pop fet amb sintetitzadors, d'un grup anglès que un dels més exitosos de tota la història de la música, els Pet Shop Boys, els nois de la tenda de mascotes. You are always on my mind. You are always on my mind. Home, és que... Sí, clar, tu compares Brenda Lee, està bé, Gwen McCree, home, està millor, Elvis, i Pet Shop Boys, ostres, és que va com creixent, va com pujant, no? I a raó de què va sortir aquesta versió dels Pet Shop Boys? Sí. Va sortir a raó de que van fer una especial de l'Elvis i els hi van demanar diversos artistes que fessin una versió que amb ells al principi primer no els hi agradava, després volien fer una altra cançó de l'Elvis i al final van acabar fent aquesta i va ser un dels èxits de Pet Shop Boys. Això no ho sabia. El que sí que sabia és que està a l'àlbum Introspective i que va ser número 1 en el seu moment en 9 països del món, inclòs Espanya, i va estar en llistes a molts altres, no? I una altra cosa que també es puc comentar és que d'aquesta cançó hi ha versions de Willie Nelson, Julio Iglesias, Michael Bublé, Montserrat Caballé, Rafael, Shakira i molts més. I a més... Espera, jo he comptat 26 versions, però segur que n'hi ha més.
És que aquesta informació ja te la puc dir una mica. Que oficial no hi ha memòria. Perdona, Mike, però clar, és que Pet Shop Boys a part m'agraden. Més de 300 versions hi ha, oficialment. Ah, més de... Veus? Fixa't. Jo he comptat 26 en plan ràpid. Ja. Però és que era evident que n'hi havia moltes més, allò que dius, clar, una de 26, diu, ja n'hi ha prou, buscar, ja està, arriba fins a... És una cançó que fa versionar-se, o sigui, que dona ganes de fer versions. Però és curiós com d'una versió que és pràcticament una balada, acabes amb una versió synth pop allò, ja per ballar a la pista i tal. I és que a més, la versió de Pet Shop Boys canvia la lletra també. Sí, i Pet Shop Boys, a més, van, això no ho dic a la xuleta, però ho sé, van incloure un petit canvi d'acords que li dona un rotllet una mica diferent de la resta de versions. Jo, a veure, ja, perdona, serà Amor de Dance, però jo em quedo la de Pet Shop Boys, jo. Un dia d'aquestos farem la versió maxi d'aquest comentari. Veus? Només ja t'ho dic perquè, com hem dit, es poden dir moltes coses d'aquesta cançó, de la versió dels Pet Shop Boys i de la resta de versions. De l'Elvis també hi ha diverses anècdotes bastant curioses. Aquesta cançó donaria per 2 o 3 programes. Escolta'm, anem fatal de temps, Manel? Sí. Crono aquí. Escolta'm, una abraçada a tots. Ens veiem la setmana que ve a Lleida Televisió, a la Diari, i ens veiem amb tu, Manel, i amb tots vosaltres. Gràcies. Com sempre, moltíssimes gràcies, Mike. Adeu. A vosaltres, a tu. Adéu, Manel. You could talk with your body, you could dance with your soul. I could feel you crying. That's the start of the show. Let your feelings drop down low, then go back to the floor. It is time that we prepare for where we're about to go. Yeah, tonight it's getting emotional, and when you lose yourself, so that you lose control. We will all get out alive, but we'll never be the same. What we're losing when we fighting, 'cause we're dancing now. Nova cançó de la canadenca Kiesa Rae Elstad, que és el seu nom real, que com sempre ens porta un vocal electrònic per poder ballar als clubs més destacats del món. Ara anem als clàssics ballables a càrrec de J.M. Sánchez. Hola de nou, bon vespre, amics i amigues. Arrenquem aquesta setmana amb Leif Per Nervik, nascut a Califòrnia un 8 de novembre de 1961. Actor i cantant conegut artísticament com Leif Garrett. El seu major èxit va arribar a l'any 78 amb el tema I Was Made for Dancing, el qual va assolir el lloc número 10 dels més venuts als Estats Units, el quart lloc al Regne Unit al febrer del 79. Un indiscutible fenomen de masses que reunia totes les qualitats físiques i professionals per a ser ídol mundial de les quinceanyeres per aquell temps i que va tornar boges a les seves fans. Amb vosaltres, Leif Garrett. Continuem a l'altre costat de l'oceà, temps ara per Tiffany, un tema original de 1967 de la banda de rock americana Tommy James and the Shondells. La versió que ens ocupa aquest espai avui és de Tiffany, amb el cover publicat al 87 de la cançó I Think We Are Alone Now. Totalment increïble la sensació musical d'aquesta noia a la primerenca edat de 16 anys. Va ser tot un estrellat a les llistes d'èxit. D'aquest succés fa 36 anys. Tiffany va fer història, repassem 2 setmanes número 1 al llistat Billboard Hot 100, 3 setmanes número 1 a la llista britànica Official Singles Chart. Per a tots vosaltres, aquest record perdurable. Sense paraules, fins aquí la nostra intervenció. Com sempre, desitjar-vos un grau de felicitat superior, que tingueu molt bon cap de setmana i en cabina, com sempre, amb tots vosaltres, J.M. Sánchez. Grans clàssics de música dance que, com sempre, com no puc posar totes les novetats, m'agrada fer menció d'alguns tracks nous que després podeu buscar a YouTube, Spotify i altres medis, com la nova cançó d'un grup que m'agrada molt, com són els MGMT,
la nova de Gabri Ponte, amb el Turn Me On, Justin Timberlake, De Horro, Enrique Iglesias, Selena Gómez, Karol G amb el DJ Tiesto, Martin Garrix, Moby, nous tracks del meu amic Marçal Ventura, versions techno de No Controles i Princesa. Nosaltres tornem la setmana següent amb més col·laboradors i, sobretot, intentant transmetre bon rotllo mitjançant la música. Moltíssimes gràcies, balleu moltíssim amb els DJs de Lleida i adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.